Benvinguts un cop més al canal de TV Embalat. Avui parlem de la revetlla de Sant Joan. Entrem a mòbil. S'acaba la primavera, comença l'estiu. Les nits es fan curtes i en el solstici de l'estiu hi ha una nit màgica. Estem parlant de la nit de les bruixes, de la nit de Sant Joan. Una de les tradicions més esperades a l'any, on tothom ho espera perquè amb aquesta festa comencen les festes d'estiu. La nit de Sant Joan, també coneguda com la nit màgica de les bruixes, que té com a característica el foc. Una foguera al mig del poble o al mig de les concentracions de gent per veure com crema el foc tot fent sonar les graies, els petals i els focs artificials. És una tradició de diversos segles i que cada any ens acompanya en els països catalans el foc que ens arriba a través de la flama de Canigó. La nit de Sant Joan diuen que és màgica perquè combina l'aigua amb el sol i el foc, tot purificant a tots els mals. És la nit màgica de les plantes i les herbes, on estan en el seu millor moment, per això diuen que tenen propietats màgiques. És la nit més curta de l'any, on tothom la vol viure amb un estat d'esperança. Si encara no us heu subscrit al canal, ara és el moment. Per aquí baix preteu el botó de subscripció amb la campaneta perquè us arribin els avisos. I com no, si us agrada aquest vídeo, poseu-li un like. I si voleu fer un comentari, són tots benvinguts. Per la part que ens interessa a nosaltres és quan el foc comença a apagar-se i comença a sonar aquella música, comença a sonar els instruments, comença la revetlla, comença la festa. Com no, el ball popular no pot faltar mai aquesta nit. Saltar, menjar coca, beure cava, trobada amb els amics i, com no, una bona vetllada amb la música de les orquestres. Des de TV Embalat, us volem convidar a que aneu a disfrutar d'aquesta festa. Però, enseny, feu un enseny, perquè els petards no a tothom li agrada. Els animals ho passen malament. Per tant, els petards lluny dels animals i una mica separats dels escenaris. Però això sí, el que sí volem tots és les ganes de festa. Així que aneu a disfrutar de la festa. Convideu la gent a anar a ballar. Proveu, sortiu. Aneu davant d'una orquestra i balleu en línia, en parella, com vulgueu, però disfruteu. Des de TV Embalat, un cop més, volem desitjar-vos una bona entrada d'estiu i, com no, una bona revetlla de Sant Joan. TV Embalat és la teva pista de ball.